L'empresa vallesana Cellum ha creat un laboratori per estudiar els efectes de la llum ultraviolada. Després de caracteritzar la radiació de diverses fonts de llum, ara un dels principals objectius és avaluar la seva aplicació en la desinfecció d'espais que puguin estar contaminats per coronavirus. Es tracta d'una tecnologia que funciona de manera eficaç en la desinfecció d'alguns patògens i el seu efecte augmenta segons el grau de radiació que s'apliqui sobre la superfície on reflecteix la llum. Tot i així, encara no s'ha pogut demostrar que aquest sistema sigui capaç d'esterilitzar completament les partícules causants de l'actual pandèmia. Sí que se sap que la radiació ultravioleta, sobretot la que està compresa entre 100 i 280 nanòmetres, és correcta per desinfectar i esterilitzar. El que estem estudiant és quina és la quantitat de radiació d'exposició que hem de donar per eliminar el patogen i si realment s'ha d'eliminar, si es pot eliminar el Covid-19. La funció desinfectant de la llum ultraviolada ja fa temps que s'utilitza en entorns industrials o sanitaris. Això sí, el seu ús inadequat pot tenir efectes molt nocius en la salut tant de les persones com de la resta d'organismes vius. És per això que des del clúster CICAT, dedicat al sector de la il·luminació i del qual també en forma part la Terrassenca Lamp, ja fa uns dies que es plantegen implementar les metodologies necessàries per utilitzar aquesta tècnica amb la màxima seguretat possible. Fa dues setmanes hem desenvolupat un grup de treball sobre aquest tema de la llum ultravioleta, perquè bueno, pues, amb tota la crisi del Covid pues, hem vist que bueno, hi ha una necessitat i tots els fabricants pues, estan treballant en aquest tipus de llum i la nostra feina pues, és avisar, informar al consumidor final i als professionals també sobre els riscs i els ús que s'ha de fer amb aquesta llum tan especial. Des de CICAT destaquen la importància de seleccionar les fonts de radiació adequades, així com instal·lar-les, mantenir-les i utilitzar-les de forma correcta. És per això que el clúster empresarial té previst publicar una guia pràctica per a finals d'aquest mes, destinada tant als professionals del sector com també als usuaris finals.